Aquí em teniu. Parleu que el vostre servent escolta. Aquestes paraules del jove Samuel que hem escoltat a la primera lectura sintetitzen, germans i germanes estimats, l'actitud del creient davant la crida que Déu li fa. Hem pogut constatar com era també la mateixa actitud que tenia l'autor del salm que hem cantat quan deia: «Aquí em teniu, Déu meu, vull fer la vostra voluntat». I és, sobretot, l'actitud de Jesucrist, que ja des dels inicis de la seva vinguda al món diu, segons la carta als cristians hebreus: «M'heu format un cos, com està escrit de mi en el llibre, Déu meu, vinga a fer la vostra voluntat». Disponibilitat a escoltar i a posar en pràctica la paraula de Déu. Sant Pau, a la segona lectura, centrava en Jesucrist aquesta actitud del creient que es vol disponible al voler de Déu i ho aplicava a la seva existència. Afirmava que ho havia deixat tot perquè el seu desig era conèixer Crist i identificar-se amb ell. Es tractava d'una tasca que durava tota la vida, però l'apòstol era conscient que Jesucrist ja s'havia apoderat d'ell. Aquest és el resultat de dir a Déu: «Aquí em teniu, parleu que el vostre servent escolta». Déu et revela el seu fill i el seu fill et pren en el seu corrent d'amor. D'aquí en ve un coneixement espiritual, una relació personal, íntima, d'amistat. Ho hem escoltat a l'Evangeli. Jesús afirmava: «Jo us estimo com el Pare m'estima. Manteniu-vos en l'amor que us tinc, perquè vosaltres sou els meus amics». Quan Pau deia: «Jesucrist s'apoderà de mi», afirmava el mateix que Jesús, però vist des d'una altra perspectiva. «No sou vosaltres els qui m'heu escollit», diu Jesús, «sóc jo qui us he escollit». Aquesta elecció en vista a l'amistat comporta, segons l'Evangeli que hem escoltat, tres coses: un deure, una confiança i una missió. El deure és perseverar en l'amor que ell ens té i per això posar en pràctica els seus manaments i d'una manera particular l'amor fratern. La confiança ve del fet que el Senyor diu que correspondrà al nostre amor i a la nostra amistat i acollirà la nostra pregària. I la missió és ser testimonis al nostre entorn i per tot arreu de l'amor de Jesucrist i del fruit que aquest amor dona als qui creuen en ell. L'amor fratern, des de la perspectiva cristiana, no es limita només als familiars i amics o a les persones que comparteixen la nostra fe. S'estén a tota la humanitat, a cada persona que tenim a prop o lluny. Aquest amor, avui, en la Diada Nacional, ens impulsa a treballar i a pregar per Catalunya, perquè pugui superar, segons els principis de la justícia i el respecte a l'altre, i d'acord amb els mecanismes democràtics, les greus dificultats actuals, esdevingudes més difícil encara pel fet d'haver-hi polítics i dirigents socials a la presó o a l'estranger. Però alhora també hem de treballar i pregar perquè no es perdi el clima de respecte i de convivència que des de fa molts anys hi ha hagut en la societat catalana.
És important que ningú no es deixi portar per l'apassionament o l'agressivitat i que tots contribuïm a fer-los minvar quan apareixen de tant en tant. Al contrari, cal respectar les idees dels qui pensen diferent i tractar de comprendre les seves raons. Aleshores, a través d'un diàleg sincer i respectuós, es podran arribar a trobar els mecanismes adients per afrontar d'una manera enraonada els diversos aspectes del present i del futur del nostre país. Aquí em teniu. Parleu que el vostre servent escolta. Ho deia Samuel, ho deia el salmista, ho deia sobretot Jesús. La consciència de ser escollits per Déu, la voluntat de correspondre-hi amb una disponibilitat plena, la vivència espiritual de l'amistat amb Jesucrist són a l'origen de la vida monàstica. Una vida que arrela profundament en l'elecció radical que Déu va fer de nosaltres en el baptisme, quan el Crist s'apoderà de nosaltres. Qui després del discerniment corresponent se sent cridat a la vida monàstica, vol escoltar amb goig la paraula de Déu, correspondre-hi amb amor i posar tota la seva vida al servei de la missió que Jesucrist li ha confiat. I a través d'aquest procés, anar-se identificant cada dia més amb ell. El monjo sap que tot això no és possible si compta només amb les seves soles forces. Sap que ha de demanar en pregària ben insistent que el Senyor l'ajudi i el sostingui. Se sap cridat, però sap que només pot respondre-hi si n'hi és fet el do. Ho expressa ben bé el càntic de la professió. Rebeu-me, Senyor, segons la vostra paraula, i viuré, que no em vegi confós en la meva esperança. La paraula divina li diu que ha estat cridat i li promet la vida eterna, però la feblesa li fa témer que no pugui sortir-se'n. Per això, amb la confiança que li dona la paraula divina mateixa, es lliura totalment a l'amor de Déu i uneix el seu lliurament al de Jesucrist, que digué: «M'heu format un cos, com està escrit de mi en el llibre, Déu meu, vinc a fer la vostra voluntat». I ho renova en cada Eucaristia. Per tal que els monjos ho recordem sempre, aquestes paraules del cant de professió estan gravades davant de l'altar, les podeu llegir darrere meu, i són també una invitació als qui participen en la pregària de la comunitat a confiar que Déu ens acull, a prendre com a font de vida la seva paraula i a mantenir ferma l'esperança. Avui, en el 137è aniversari de la coronació canònica de la imatge de la Mare de Déu i del seu patronatge sobre Catalunya, el pare Joan Maria Maiol, al cap de 25 anys d'haver-se lliurat a l'amor de Déu en la vida monàstica com a fruit del do rebut en el baptisme, renova la seva donació. Renova en el seu interior la voluntat d'estar disponible a la crida, com Samuel, com el salmista, com Jesús. Aquí em teniu, parleu que el vostre servent escolta. Aquesta renovació no implica només la seva donació a Déu, sinó també la seva donació a la comunitat de monjos i al servei dels altres. D'una manera particular, per raó de la tasca que té encomanada, els pelegrins del nostre santuari, els membres de la confraria de la Mare de Déu de Montserrat i a la pastoral dels santuaris de Catalunya i Balears. Portem-lo tots en la pregària
perquè el Senyor, per les pregàries de Santa Maria, el continuï beneint en la seva vida de monjo i en el seu servei als altres, perquè, tal com diu el Salm, pugui continuar caminant joiosament entre els qui viuen a la presència del Senyor. Germans, l'Eucaristia sempre és una festa, però la festa d'avui, la joia de la celebració, encara se'ns fa més gran perquè hi trobem associat el goig del nostre germà, el pare Joan Maria, que commemora els 25 anys de la seva professió monàstica. El record d'aquell dia en què, pres per l'amor de Jesucrist, pronunciar els vots davant Déu i els seus sants, a la presència de l'abat Sebastià Maria Verdolet i de la comunitat d'aquest monestir de Santa Maria de Montserrat, l'omple d'agraïment per les benediccions de què Déu l'ha fet objecte i instrument al llarg d'una vida de seguiment de l'Evangeli a l'Escola del Servei Diví sota el mestratge de la regla de Sant Benet. Tot i la recança de no haver-hi estat sempre prou fidel, sabent que Déu és més gran que el cor de l'home i en coneix els anhels més secrets, s'obre plenament a l'esperança en l'ajut del Pare de Jesucrist i Pare nostre, que l'ha estimat de sempre i l'ha guiat pel camí de la fe amb la força de l'amor. Per això, joiós i confiat, enmig d'aquesta nostra assemblea, vol renovar la seva professió d'ara fa 25 anys i ens demana que l'acompanyem amb la nostra pregària. Així doncs, tu, pare Joan Maria, renoves davant Déu i els germans els teus vots d'aleshores. Ferm en el compromís de viure com a monjo en aquesta nostra comunitat de Montserrat, en l'obediència, en la pobresa, en la castedat, en l'estimació fraterna, sense anteposar res a l'amor de Jesucrist? Sí, pare. Davant vostre i davant els monjos d'aquesta nostra comunitat, renovo els meus vots d'ara fa 25 anys, dono gràcies a Déu i m'acullo a la seva misericòrdia. Rebeu-me, Senyor.
segons la vostra paraula i viuré. Que no em vegi confós en la meva esperança. Preguem, germans i germanes, al Pare del Cel, que beneixi el nostre germà i, ja que li ha fet la gràcia de la perseverança, li atorgui també el do de la plenitud. O Déu, Pare de tot bé, sense vos no podem començar ni dur a terme cap obra bona. Escolteu les nostres pobres pregàries. Mireu la fe d'aquest servent vostre, que després de 25 anys de viure com a monjo, us renova la seva donació i el seu desig de fidelitat. Concediu-li de mantenir-se ferm en el seguiment del vostre do, de manera que avanci més i més en el vostre amor, fins a arribar a la plenitud del vostre goig. Per Crist, Senyor nostre.